Doncs bé, moltes gràcies per la vostra assistència. El motiu pel qual avui hem convocat la roda de premsa és un motiu important i és per anunciar-vos unes esmenes que presentarem en relació al pressupost de l'any 2016, unes esmenes sobre el pressupost del Fons de Reserva de Jubilació. En principi seran 5 esmenes que presentarem, unes esmenes que es presenten amb la finalitat de reduir el volum de despesa, al nostre entendre, excessiu i abusiu que es pretén carregar sobre el Fons de Reserva de Jubilació. Les 5 esmenes contemplen diferents capítols i apartats. Jo us explicaré una de les 5 esmenes proposades per reduir aquest volum de despesa i el company Geralís explicarà 4 de les altres esmenes que en principi es plantegen. La primera de les esmenes és relacionada amb el volum de comissions que es paguen des del fons de reserva per la gestió dels fons. Per l'exercici de l'any 2016 es preveuen pràcticament 4 milions d'euros en concepte de comissions. Us explicaré breument com s'estructura aquest principi de comissions i després us explicarem una mica en quin sentit proposarem l'esmena. Les comissions tenen un nivell mínim del 0,15% del volum total de fons gestionats. Perquè us situeu, aproximadament estem a hores d'ara fregant els 1.100 milions d'euros de volum de fons gestionats, tot i la davallada que hi ha hagut en el darrer trimestre, sobre la que, recordeu, vam presentar fa unes setmanes una pregunta escrita al govern. Per tant, per fer números rodons estem fregant aquests 1.100 milions. I després hi ha una comissió variable en funció del rendiment del fons. Es determina un índex de referència, en terminologia anglòfila emprada es parla del benchmark, és a dir, es defineix un índex amb diferents valors, amb diferents indicadors de referència de quina hauria de ser la rendibilitat que el fons hauria d'obtenir i si el rendiment del fons supera el d'aquest índex de referència, doncs hi ha una part percentual que s'afegeix amb aquesta rendibilitat. En concret, el 10% d'aquesta diferència del rendiment que obté superiorment al fons a l'índex de referència o al benchmark. Tanmateix, tot i que realment es parla d'una comissió fixa d'un 0,15%, independentment del rendiment que hi hagi, és a dir, independentment d'aquest rendiment diferencial, fins i tot en els casos en què la rendibilitat del fons sigui negativa, cas en el que ens trobem aquest any, és a dir, recordeu també, amb motiu de la pregunta entrada, que la rendibilitat acumulada fins al mes de setembre, des del principi de l'exercici, és negativa. Doncs fins i tot en aquests casos de rendibilitat negativa hi ha una comissió mínima del 0,10%. Per tant, efectivament, la comissió mínima que es pot cobrar és aquesta comissió del 0,25%, que si fem números aproximadament en base a aquests 1.100 milions d'euros que avui en dia constitueixen el fons, estem parlant d'una mica més de 2,5 milions d'euros, estem parlant entre 2,5 milions i 2.750.000 euros. Addicionalment, com us deia, en el cas que la rendibilitat del fons sigui superior a la d'aquest índex de referència, doncs s'addiciona un 10% més de la comissió diferencial. Tot plegat fa que la partida pressupostària, com us deia abans, per l'any 2016 en aquest concepte, frega pràcticament els 4 milions d'euros. Ens sembla que és un volum de despesa altíssim. Hem de recordar que el Fons de Reserva de Jubilació és el fons que gestiona el conjunt dels fons que actualment estan destinats a pagar les pensions de jubilació. També volem apuntar que en els anys en què vam tenir la responsabilitat de govern, el volum de comissions que es van pagar des del Fons de Reserva de Jubilació va ser molt inferior a aquest volum de 4 milions d'euros.
Ho va ser també perquè el volum de fons gestionats era inferior. En aquell moment estàvem parlant entre els 700 i els 800 milions d'euros que constituïen el fons de reserva, però no només per això, és a dir, el percentatge que es va pagar efectivament era molt inferior. En concret, per l'any 2009, i aquí tenim els tancaments de comptes de la CAS de l'any 2009 i de l'any 2010, en concret, per l'any 2009 es va pagar 1 milió d'euros, estic parlant sempre de xifres aproximades, i per l'any 2010 una xifra lleugerament inferior al 1,5 milió. Percentualment estaríem pràcticament a la meitat del que s'està pressupostant per a l'exercici 2016. També l'any 2010, en el que hi havia un esquema de retribució similar al que us he explicat anteriorment, ja en la memòria de tancament dels comptes s'indicava que es volia revisar aquest criteri i consta per escrit, i això també va ser en el seu moment comentat i debatut amb el si del govern, que es volia revisar aquest sistema de retribució de les comissions perquè es considerava que era massa elevat. Doncs això perquè fa referència a la part de les comissions, i ara el company Gerard Gris us explica les altres esmenes i després contestarem si teniu més preguntes sobre aquesta qüestió. Hola, gràcies. Us comentaré les altres 4 esmenes que fem, que afecten a diversos subconceptes. Començo. La primera esmena afecta al concepte de personal. El pressupost pel 2016 del Fons de Reserva de Jubilació preveu la creació d'una nova plaça de personal fix, tractant-se d'un tècnic júnior. Ens explica la memòria que el personal fix del Fons de Reserva de Jubilació és un directiu i un tècnic sènior, que ja estan pressuposats com a personal fix amb un pressupost de 55.000 euros anuals, i es preveu la creació d'una nova plaça, com dic, de personal fix que correspondria a un tècnic júnior, per valor de 41.600 euros. Creiem que no és necessària aquesta partida i, de fet, proposem eliminar aquesta partida, per quan realment les necessitats de personal del fons entenem que no estan justificades, tenint en compte que tot el que és la feina de gestió dels fons propis està feta per part de les entitats gestores en base al mandat de gestió que ara us ha comentat el Pere, i per fer les tasques de control i seguiment creiem que hi ha suficient amb el personal que hi ha. Per tant, no veiem justificat, almenys amb la informació que se'ns ha donat, que s'hagi de fer aquesta nova creació d'una plaça, i pretenem eliminar aquesta partida. Les altres 3 esmenes, també orientades, com us hem dit a l'inici, amb vocació de reduir despesa, i partint d'aquesta premissa base, que la creació del fons de reserva de jubilació era per gestionar el fons garantint la reserva mínima dels 1.000 milions d'euros d'aquest fons i optimitzant els recursos i la gestió, estan enfocats en els treballs encarregats a empreses terceres, treballs d'assessorament. Aquí destacaré 3 subconceptes. Un denominat empreses de valoracions, peritatges i auditories per 72.000 euros, que també proposem eliminar-la. Aquesta, en la memòria, no consta descrita i no hi consta cap menció per saber a què es refereix, però per l'intitulat, peritatges i auditories, entenem que no és necessari. Recordem que al moment de traspassar els fons que constitueix el fons de reserva de jubilació de la CAS al fons en si, ja s'han fet treballs de valoració dels actius i no entenem a què es justifica aquesta partida de 72.000 euros que proposem eliminar. Com dic, la pròpia memòria adjunta al pressupost no consta cap descripció sobre aquest concepte. Per això proposem eliminar-la. Després fem 2 esmenes més, també per reduir aquestes despeses d'assessorament, una en relació a estudis i treballs tècnics i l'altra en relació a convenis de serveis per gestió. Us explico una per una. La partida d'estudis i treballs tècnics està valorada amb 336.000 euros, aproximadament, i correspondria a l'elaboració d'estudis sobre el patrimoni financer, auditories legalment previstes i altres prestacions de serveis de la comissió gestora. Entenem que aquesta partida és molt elevada i tampoc es justifica. També una mica lligat amb el criteri de que, com diguem, la gestió la fan les entitats financeres. Per tant, tot el que afecta estudis del patrimoni financer ja tenen l'obligació legal d'emetre informes periòdics i no entenem a què correspon això. Pel que fa a les auditories legalment previstes, aquestes són necessàries i les preveu la pròpia llei. Per tant, aquí proposem reduir la partida en un 50%, és a dir, de 336.000 i escaig que us comentava a 168.000 euros.
En relació a l'última partida, aquesta és la que ens sobta una mica més, es diu convenis per serveis de gestió. Aquesta partida inclou aquelles despeses relatives a serveis i infraestructures que la CAS preste o aporte al fons de reserva jubilació. No sabem com s'ha valorat, però en tot cas trobem excessiu que per aquest concepte es carreguin al fons de reserva jubilació 250.000 euros. És cert que d'una certa banda revertirien a la CAS, però en tot cas no entenem per què el fons ha de suportar això, pel que entenem que és sistemes informàtics, serveis, tenint en compte que el que són espais i material ja està en un altre concepte, que és el lloguer del que són els espais físics que ocupa el fons de reserva i jubilació dins de l'edifici de la CAS. Aquesta partida també, que ascendeix a 250.000 euros i escaig, també proposem reduir a la meitat, i que serien uns 125.000 euros. I aquestes són les 4 esmenes orientades a reduir els costos operatius del fons de reserva de jubilació que entenem que no estan justificats. De quin import proposeu baixar? El global. El global bé, el Gerard comentava les esmenes quantificades de reducció al 50% de les diferents partides de despesa de funcionament, d'aquestes partides d'assessoraments, treballs tècnics, estudis o aquesta prestació de serveis en relació a la CAS i l'eliminació de la partida de només contractacions. En quant a la partida de les comissions, encara no la tenim absolutament determinada en l'import de la seva esmena de reducció. De fet, la voluntat d'entrar a aquesta esmena és essencialment generar aquest conjunt d'esmenes un debat en relació a totes aquestes despeses que s'estan carregant sobre el fons, despeses de tot tipus, assessoraments, estudis de personal, aquesta prestació de serveis. Evidentment, l'esmena s'haurà de debatre, s'haurà d'analitzar amb el si de la comissió. També en algun punt ens pot faltar informació, perquè algunes de les partides, tot i ser significatives, doncs tampoc amb el projecte de pressupost venen molt poc detallades. En concret, totes les partides a les que s'estava referint ara el Gerard venen resumides en menys d'un foli, és a dir, el que venen els descriptius de les diferents partides. També quant a les comissions, doncs en principi l'esmena que proposem en comissions anirà a la reducció d'aproximadament un 25% del volum del que estem parlant. Per tant, la reducció de com a mínim 1 milió, en números rodons, aquests 4 milions d'euros que us estaven comentant, i les diferents partides que estàvem comentant de despesa suposen una reducció aproximadament del 50%, que ve a ser un total d'uns 350.000 euros, comptant la nova contractació. Per tant, ens situaríem lleugerament per sota del milió i mig, tenint en compte que tot aquest volum de despeses, que insisteixo, al nostre entendre és excessiu i abusiu, representen finalment gairebé 5 milions d'euros. Entre les noves contractacions, totes aquestes despeses d'estudis, assessoraments i la partida de les comissions. Però en tot cas, també som conscients que la quantificació que podem fer nosaltres és limitada. Sí que ens sembla, en tots aquests casos, que és un tema prou important, perquè, insisteixo, estem parlant del fons de reserva que ha de garantir les pensions i les jubilacions, i per tant totes aquestes despeses que s'estan carregant finalment estan anant en detriments de les futures pensions i en detriment del que finalment el govern hauria d'aportar en el moment en què aquest fons sigui insuficient. Vull afegir una cosa una mica lligada al debat inicialment que es va generar en el moment de discutir la creació del fons de reserva. En aquell moment es va dir que la creació d'aquest fons, que ja sabeu que vam discutir una mica la fórmula jurídica de si tenia personalitat jurídica o no, quin tipus d'estructura tindria, no hauria de generar més despesa en relació a la que fins llavors hi havia de funcionament, que és una mica el que ens ha xocat al veure el pressupost, de que totes aquestes partides d'assessorament i de treballs a tercers i aquest augment de les comissions que trobem una mica desproporcionat fa que sembla que el fons, tenint una vida autònoma, tindrà més despesa del que tenia pròpiament quan estava integrat dintre de la CAS. I per tant això ens ha xocat i una mica és la motivació del per què fem aquestes esmenes. Tenint en compte, com deia abans, que ja s'ha generat una despesa important que ha assumit la CAS per la pròpia traspàs de fons de lo que és la CAS al propi fons. I aquí va una mica la motivació d'aquesta reducció. I en relació a les comissions també és important explicar que hi ha una gestió per part d'unes entitats, que evidentment és una gestió que s'ha de retribuir, és a dir, hi ha unes
empreses, principalment les entitats bancàries del país, que estan fent aquesta gestió i, per tant, que han de custodiar aquests valors, però que en quant a la seva política d'inversió, en el que seria més comprensible que hi hagués una retribució dels nivells en els que estem parlant, la presa de risc i de decisions per part de les entitats de crèdit és relativament poca, molt poca, perquè el Consell d'Administració de la CAS, i ara s'ha traspassat aquest acord al Fons de Reserva de Jubilació, va aprovar en el seu moment un mandat de gestió en el que es determina de manera molt clara i molt concreta a què s'han de destinar al fons de la CAS, en el que s'acota moltíssim les decisions d'inversió, per qual s'estableixen el percentatge que està invertit en cada tipus de producte, quin percentatge dels fons de reserva té que estar invertit en euros o bé té que estar invertit en altres monedes, la tipologia dels productes. Per tant, el mandat de gestió, que ens sembla bé i que compartim, que a més és hereu del que també es va aprovar en el seu moment quan nosaltres estàvem a govern, determina moltíssim, perquè arriba molt detall en què s'han d'invertir els productes i, per tant, diguéssim que les entitats de crèdit pràcticament només han de fer de custòdia d'aquests valors, perquè no se'ls està demanant un esforç de determinar en què cal invertir o com cal invertir, sinó que aquesta feina de determinar com cal invertir, quin tipus de productes, quin rating han de tenir, en quina divisa, compra o no de deute públic andorrà, compra o no de deute públic d'altres països, tot això ja ve absolutament determinat pel mandat de gestió i, per tant, d'alguna manera tenen unes instruccions, entre cometes, unes instruccions clares i concretes de com han de fer la seva política d'inversió i, per tant, només han de donar compliment a allò que ja els hi ve determinat. Doncs he explicat tota aquesta qüestió amb el tema del fons de reserva. No sé si hem estat capaços d'explicar-ho prou clarament. Entenem que potser és un tema que té la seva complexitat i si creieu alguna informació. Després us podríem facilitar tot i que estigui a tràmit parlamentari, ho consultarem, però imagino que us podríem tramitar alguna de les fotocòpies dels imports, us podeu consultar perquè tingueu una mica la idea de la informació de base, en base a la que us hem donat a moltes xifres que potser no heu tingut oportunitat d'apuntar escaient. Doncs estem a la vostra disposició. Heu dit que aspireu a poder assolir una reducció d'aproximadament 1.350.000 euros, però que també el que voleu és obrir el debat dins de la comissió. Per poc que has puesto una mica la partida, ja us donaríeu per satisfets. És a dir, entenc que aquest 1,35 és una proposta de màxims, però si aconseguíssiu una xifra intermitja ja estaria. O sigui, esteu oberts a poder pactar una xifra intermitja per... Home, sí, nosaltres per principi s'ha d'estar sempre obert a pactar o negociar. Ho explicava molt bé el Gerard fa un moment. Ens sorprèn que amb una gestió externalitzada que en principi es va fer amb la vocació de ser més eficient i més rentable, justament per protegir un tema tan sensible com les pensions, doncs pot semblar en algun moment que el que està produint és un menys control, una més autonomia de decisió per part de l'equip directiu i que això està multiplicant les despeses, tenint en compte que estem parlant de pressupost de l'any 2016, és a dir, no estem parlant en cap cas de despeses realitzades, però un cop estan pressupostades és més fàcil que efectivament aquelles despeses s'acabin realitzant que si no estan pressupostades. Per tant, la nostra idea és aquest tema, evidentment, ens preocupa perquè estem parlant de les pensions, no entenem aquest increment de despeses i aquesta política de retribució. Jo crec que serà necessari en el si del tràmit de la comissió que demanar algun tipus de complement d'informació prop de l'òrgan gestor del fons de reserva de jubilació i a partir d'aquesta informació segurament tots podrem veure més fins a quin punt es pot ajustar aquest pressupost que al nostre entendre és absolutament abusiu i excessiu com dèiem al principi. Afegiré que sí que hi ha vocació de generar un debat en relació al propi contingut del mandat de gestió que us ha comentat el Pere, sobretot aquesta part de que, com us ha dit, hi ha una part fixa i una part variable, però aquesta part variable implica igualment aquest 0,10% que s'apliqui sempre encara que el resultat sigui negatiu. Per tant, potser hauríem una mica de
de generar debat perquè això revisés i que si s'ha de mantenir aquesta estructura, que ja està bé, perquè aquesta part variable és una comissió al resultat. Ja està bé que hi sigui perquè hi hagi interès que això es gestioni i generi rendiments, però clar, si els resultats són negatius, com ara podria passar, potser no s'hauria d'aplicar. Per tant, una mica també, a part d'obtenir aquestes revisions, és generar el debat potser a canviar això de com s'ha d'optimitzar la gestió d'aquest fons. I a més hem de tenir en compte que aquestes esmenes coincideixen en un moment particular en el que s'està produint aquesta rendibilitat negativa del fons, que estem a l'espera de rebre la contesta, que també és un tema que ens ha estranyat. Segurament no té res a veure perquè potser no ha donat temps a que les decisions preses des del fons, però és casualitat que en el primer tancament que s'ha produït un cop el fons ha estat externalitzat és la primera vegada des de l'any 2008, l'any 2009, el moment en què va haver-hi una important crisi financera de valors a nivell internacional en què la rendibilitat del fons s'ha situat en valors negatius. I aquest tema també és un tema que evidentment és un tema sensible. Per aquest motiu vam presentar la pregunta per escrit que esperem i desitgem que el més aviat ens pugui ser contestada, perquè ens sembla que és una informació que no cal elaborar, és a dir, les dades del tancament, perquè el tancament que demanàvem, la informació és el tancament de 30 de setembre, és a dir, les dades hi són, és a dir, la realitat que s'hagi pogut produir és una informació que avui en dia algú ha de disposar i que també ajudaria amb tot aquest debat de les esmenes, de la realitat del fons de gestió de les seves despeses, a entendre què ha passat en aquest moment en què la realitat del fons s'està situant en valors negatius, en un moment en què la tendència bursària o la tendència internacional no ha sigut baixista, sinó que estem en un any en què més aviat hi ha hagut una tendència alcista amb el conjunt dels mercats secundaris, de les borses i altres valors, i per tant ens ha sorprès molt aquesta davallada d'aquest tercer trimestre i aquesta situació acumulada des de principi d'any en valors negatius. No sé si us heu plantejat que aquest augment de despeses per estudis, assessoraments i tot això pugui tindre a veure amb nous estudis actuarials i futures reformes que es puguin estar coent i ara que canvien a les cotitzacions. No sé si el govern demòcrata n'està preparant alguna, no sé si això és un primer indicador de que s'està preparant alguna cosa. Hi ha algun canvi al capdavant de la reducció de la CAS, no sé si tot això pot anar lligat a alguna cosa. En principi això hauria de recaure sobre el que és els comptes de la CAS, és a dir, no descartem, és a dir, en principi aquesta és la part protegida de fons que està externalitzada a garantir les futures pensions i en principi sobre aquest hauria d'haver-hi la màxima rendibilitat possible a obtenir, per tant, aquest mandat de gestió i aquesta seguretat dels fons i el mínim de despeses, és a dir, altres despeses que pugui assumir haurien de córrer a càrrec de la CAS, perquè aquests són els diners que en principi estan reservats i per això ens preocupa aquest volum tan elevat de despeses, perquè és els fons que es van externalitzar, i ho recordava el Gerard, amb el nostre criteri contrari, que estigués en una entitat separada, perquè al final s'acaba demostrant tot sovint i malauradament estem en un nou cas que quan es crea una entitat separada sempre acaba generant una despesa de funcionament, perquè una entitat separada doncs al final acaba tenint el seu espai físic, acaba tenint el seu equip directiu, acaba tenint el seu equip d'assessors i de gestors i al final, poc o molt, al separar el fons de reserva dels comptes de la CAS, com estem veient, doncs finalment hi ha una part de despeses que s'ha quedat als comptes de la CAS perquè no hi ha hagut un traspàs i al final hem creat un ens que com qualsevol ens acaba generant la seva despesa mínima de funcionament, tot i que en aquest cas una part la podem compartir però una part ens sembla a tots els llums excessiva. Doncs molt bé, no sé si voleu preguntar alguna cosa més i si no, ens anirem veient. Moltes gràcies.